la presentació de... Ara farem videoblog. No ho sé, pogués fer un directe, jo sé per experiència que he vist. Estamos en directo. Bon dia, són la 1 i ahir la nit vaig tenir febre, 38, em vaig fer una prova de Covid i va donar negativa, després avui a la tarda me'n faré una altra perquè ara encara estic bastant... enfebrada, constipada, mal d'esquena... he estat al matí tot el dia al llit, però això d'estar malalt amb un fill és bastant diferent, no pots deixar-te anar del tot, suposo. I res, ara he baixat a baix, que encara he d'obrir les finestres i tot això. Allà hi ha el Josep, a veure. Josep! Prenent la vitamina D, un sol d'hivern. També suposo que esteu notant una cosa nova. Brackets, ara sóc una mami teenager. Res, després us explico com anar aquest tema de les dents, bastant loco. I vaig a menjar alguna cosa que encara no he esmorzat ni res. El Pau no hi és perquè ara està a una visita d'obres. El Pau no és arquitecte, però una de les obres fem a casa dels seus pares i ell s'està implicant molt, a més li agrada molt també tot el tema de seguiment d'obres i tal. I com que a més jo estava fatal avui, ell també m'està substituint amb algunes coses. I res, després fem un nit i tal, i ho explica. Vaig a obrir les finestres i el Josep, a veure si s'adorm una miqueta, perquè ha dormit bastant tot el matí, I jo vaig a preparar-me alguna cosa de menjar. Com que ja quasi és hora de dinar i no sabia què fer-me, però tinc molta gana, m'he escalfat una mica de crema de coliflor i ara esperar ja el Pau, que està a punt d'arribar. Portem un mocador que ens va regalar la Mary per Nadal, la petita Marieta. Us posaré l'Instagram per aquí i estem cuinant, a veure, tuc. Cigronets. Sempre hi ha cigrons. És veritat, ens agraden molt els cigrons. Esperem que el Josep no es posi malalt, però de moment està molt mimosín. No sé si és mal senyal o què, perquè el Josep la veritat no és un bebè típic que vol estar en braços, abraçat i fet d'abraçades, normalment és més de... Però a veure què tal. Vale, això ja està. Well, són les 7. He estat estirada al sofà tota l'estona, estic bastant malament. Estava massa estona mirant el mòbil i m'ha agafat com estava ja tot aquí. I faré un pastís. Ara estic començant a preparar. Estrenaré un dels motllos que em van regalar els Reis. A veure, de Bloom Cake. Faré un pastís de pastanaga, que són els que m'agraden moltíssim perquè són així bastant drets. Farem un topping, no sé com es diu, de crema de formatge. Ara us aniré ensenyant la recepta. Vale. Pues ja està, no? Uau, com sona. Aquí tenim el resultat. Ha quedat molt bo. I ara mirarem Un puente de Terabitia, que és una de les pel·lis que vaig mirar molt de petita, moltes vegades, i el Pau encara no l'ha vist mai,
I serà el primer cop que la miri. A veure què tal. Avui per sopar, pizza casolana. Encara estem perfeccionant la massa de pizza perquè ens està costant molt trobar una que realment sigui elàstica i no se'ns trenqui i tal. Oi, Pau? Que és molt difícil. I què tens aquí? Ui, que la tos. Antígens, preparats. Ready for dinner. Potser jo també hauria posat mascareta amb el Josep, perquè realment jo no sé si sóc positiu, però... Va, el tema bràquets, com que sóc supernovata l'altre dia menjant una pizza, se'm va desenganxar un. I ara m'he de tallar així, com un bebè, per posar-me-la directa i no fer així com l'estrabada, perquè no se'm treguin els bràquets. He mirat Pretty Woman, que jo no l'havia vista. I bueno, sentiments encontrats, no? De lo que agraden les pel·lis dels anys 90, però ara ja estem educats com per a que no ens agradin. O què? Encara tinc bastanta tosseta i febre ja no, aquest matí no m'he llevat amb febre, com us he ensenyat. Des d'abans d'ahir diria que vam començar a prendre una infusió que prenia el Pau quan treballava a un restaurant japonès i quan es trobava malament li fèiem prendre això, que bàsicament és una infusió de gengibre com superconcentrada. I abans d'ahir va preparar la mescla concentrat de gengibre, bitxo, llimona, i després per endolçar-ho porta mel i sucre morè. Llavors, com ho preparem? Posem aquest concentrat que ja vam preparar, posem 2 ditets a cada got, aquí també he posat una mica d'extra de llimona i afegim aigua calenta. I ja està. I després jo, que m'agrada molt que sigui molt dolç igualment, m'afegeixo també una mica de sucre. I pica, bueno, jo l'acabo, pica moltíssim. Si us agrada el picant del gengibre, com que sembla que et curis de sobte, com que l'aigua... Li preparo al Pau també, que encara no té Covid, però per protegir-se. Jo ja vaig passar el Covid el primer cop, quan al primer moment de confinament vaig passar-lo, i ell no el va passar. Llavors potser és que ell és super resistent. El que fa més panet és el Josep,
Però bueno, ell està com un gínjol. Només té problemes de mamar. Per això ens té una mica... Preocupats no, perquè no ens hem de preocupar i tal. Però és més aviat com cansat. Cada cap de mamar fa xous, plora molt... No sé, és com que vol com que el sortir de xorro de llet, no sé, no ho sabem, perquè realment la llet no vol molta, però si no vol... Bueno, coses de lactància. Que plores? Oi, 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 quin drama! Oi, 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 oi. Aquest és el test d'antígens del Pau. Sembla que hi ha una mica de franja. Què? Trobes bé? Sí. Ai, Josep, tu què et trobes bé? Hola! Hola! Avui no dic res perquè ha sigut un dia bastant estressant, de males notícies. Hem estat bastant solucionant els temes, tant laborals com familiars, com malalties. El Josep també ja tenia febreta de Covid. Jo també he estat bastant malaltona. Alhora teníem bastantes obres en marxa amb temes a solucionar. Ara estic a una obra esperant a que em vinguin a buscar. Són 7:45 i res. Acabo el dia bastant positiva. Tal com he començat, que he començat molt malament, bastant bé. Així que, bueno, ja sé que hauria d'estar confinada, però mira, és el que passa. Vaig amb mascareta i ja està. I no hi ha ningú. No estic contaminant a ningú i aniré amb cotxe i ja està. Res, avui ja us dic, un dia molt estressant d'aquests que no ens agraden. Però estem reflexionant amb el Pau també. Aquí jo quan estic trista se m'acaba el món. Estic poques vegades, em derrumbo poc, però quan em derrumbo, em derrumbo. Bé, el Pau sort que avui estava molt positiu i m'ha donat tot d'ànims de la vida. I a part després, també han sortit bé coses, suposo. Hem trobat solucions a molts problemes. I demà espero que sigui un dia molt millor, que jo crec que sí. Avui estem una mica millor, ja no m'he llevat amb els mocs aquí. Aquí tenim l'estanteria que ja vam penjar. I aquesta setmana estic treballant aquí baix perquè fa molt fred a dalt i bueno, i ara tenim els bebès. Sí, d'aquests líquids, sí. No, ja no tinc tos. I aquí tenim la prova del Pau que se l'ha fet ara i ha donat ja positiu. Tinc bastanta feina, que no sé com ho farem tot, però ho farem. Què ha passat, Josep? Que avui no estàs gaire content. I què tenim aquí? Té tota la pell seca, llavors es rasca i es fa molta sang. I té tot vermell. Bueno, li he ficat la crema del culete, que és molt hidratant, al cap. A veure si així l'hidrata. Josep? Anem a mamar. Bon dia.
Dijous, actualització de la malaltia. Com esteu? Bé, El Josep no ha dormit gens avui. Josep, què ha passat avui? Que t'has despertat molt. Però ara ja està molt gínjol, perquè vol agafar tot. I això ahir no estava gens així. Pau, tu, però, has dit que estaves pitjor. bueno, Què? bueno, però no molt. Tens mal d'esquena? Sí, mal de ronyons i mal de coll, però no molt malament, la veritat. Vale. I jo estic molt bé. Ja no tinc mocs. Encara estem confinats, però jo crec que ara ja ens queda poc i diria que ja tancarem el vlog aquí. S'està fent llarg, almenys poder sortir a passejar més estona durant el migdia o veure gent. El vlog també s'està fent llarg, per això el tallo aquí, tot i que crec que encara estarem uns dies amb una mica de tos, una mica amb malestar. Bitxo? Però ja estem bastant bé. Ens veiem a la pròxima.